Gracias, señora presidenta. Señor Subiela, sap que des del principi d'esta legislatura en estos temes sempre hem tingut una posició pràcticament conjunta i hem anat tots a una en els mateixos. Jo recordo la primera intervenció que va fer així en el Parlament la consellera de Justícia en un dels primers temes que va tractar va ser l'oficina de víctimes d'atenció al delicte. Per què? Perquè vostè ho ha dit molt bé. Estava totalment desmantellada i a punt de tancar i amunt gestionades d'una forma un poquet sospitosa, en algun cas, perquè se n'hi ha molts familiars i coneguts d'anteriors dirigents i, a més, dirigida per una fundació privada. Això, des del primer minut, es va dir que es tenia clar que s'anava a erradicar i que s'anava a fer una gestió 100% pública. I què s'ha fet en aquest temps? Perquè avui fem balanç no sols de l'últim any, sinó dels tres últims anys de legislatura. Des de la Conselleria de Justícia ha hagut sensibilitat i ha hagut inversió per a aquestes oficines, definitivament, comptaren en allò que fa falta en l'administració de justícia. I avui, i enguany, des del mes de febrer, vostè sap que tenim 22 noves oficines aprovades i en marxa, que atendran o atenen a 36 partits judicials, on se van a destinar 53 professionals, en aquest cas entre lletrats i lletrades, psicòlegs i psicòlogues, treballadores i treballadors socials. Gent preparada, gent qualificada, gent que ha rebut una formació per al que vostè dia, per a que aquesta víctima, en aquest cas d'una violència de gènere o una víctima per qualsevol altre delicte, per menors, per tracte d'éssers humans o qualsevol altre delicte, no siga doblement victimitzada. Crec que en aquest cas la conselleria, a part de tindre aquesta sensibilitat, crec que ha posat tots els recursos damunt de la taula, sobretot en aquest pressupost, i això ho parlàvem l'any passat quan estàvem en el debat pressupostari, perquè això no fos una, com deien abans, poesia, sinó que fos realitat, que s'escriguera negre sobre blanc i que s'eduguera endavant. Per tant, aquesta assistència integral va estar especialitzada, i molt més, en aquest cas, en la proposta que vostè avui fa, en què entenc que té que haver gent també especialitzada en victimologia, en psicologia i en sociologia, i com no, que sàpiga també de fonament jurídic i coneixements jurídics per a poder atendre el més amplament possible a totes les víctimes. Perquè tots, quan fem 5 minuts de silenci, cada volta que n'hi ha una víctima de violència de gènere, crec que, en el fons, entenem que això és més que imprescindible. I això no es podia fer d'una manera, en aquest cas, amb fundacions privades. Tenia que ser una acció pública del govern valencià. Aixina ho va entendre, en aquest cas, el govern del Botànic, i aixina ho està exercitant en aquest exercici. Per tant, nosaltres anem a donar suport a la seva proposta. Moltes gràcies. Gràcies, senyor García. Gràcies, senyora presidenta. Mira, senyor Subiela, jo entenc que vostè li preocupa, igual que em preocupa a mi, i que moltes voltes les propostes, encara que se facin intervencions i se nomenen un poc de temps, el treball que n'hi ha darrere, el treball que s'ha fet per part de la conselleria, els debats i les hores que hem tingut vostè, jo i la resta de membres, en aquest cas de la Comissió de Justícia, parlant d'aquest tema, fins i tot en compareixences específiques de la consellera per parlar del tema de les oficines d'atenció a víctimes del delicte, crec que han sigut, en aquest cas, molt amples. I a més, els fets, i en aquest cas les accions, se demostren en el dia a dia. I en aquest cas, aquest govern, aquesta acció, aquest compromís que tenia la ciutadania i en les víctimes, l'ha complit i l'ha ficat negre sobre blanc. I damunt, amb una quantificació pressupostària per a poder dotar aquestes 22 oficines, per a que tots els partits judicials tinguin aquesta oficina en marxa i, a més, per dotar-la amb el més imprescindible, amb els professionals que vostè i nosaltres volem que estiguin atenent a les víctimes. Moltes gràcies. Gràcies.